Hola, estem celebrant la setmana de Sant Jordi. També, el mateix dia, es celebra el Dia del Llibre, perquè un 23 d'abril de fa molts, molts anys van morir dos escriptors molt importants, Cervantes i Shakespeare. Ja llegireu llibres d'ells quan sigueu més grans. Però ara el que podríeu fer vosaltres és fer d'autors dels vostres propis contes, de les vostres pròpies historietes. I això ho podeu fer jugant amb titelles, amb un teatre, i també jugant amb uns daus com aquests, que us he preparat per jugar una miqueta. Mireu, un és un dau que té uns personatges, la caputxeta, una fada, un llop, un pirata, una bruixa, un nen. Un altre és un dau de diferents llocs, de l'espai, d'un circ, del parc. I un altre amb unes paraules que són accions. El que podem fer és llançar el dau i amb el que en surti inventar la pròpia historieta. Per exemple, agafem aquest dels personatges, a veure què ens surt. Anda, una bruixa. A veure aquí què ens surt allà. El parc. I aquí què ens sortirà? Corre! Doncs anem a pensar un conte amb aquestes tres paraules. Hi havia una vegada una bruixa, però aquesta bruixa era una bruixa molt bona, que s'estimava molt, molt als nens. Resulta que un dia de sol va dir: "Vaig a veure els nens que hi ha al parc, perquè m'agradaria molt jugar amb ells i pujar al tobogan, gronxar-me", i va anar tan tranquil·leta caminant cap al parc que hi havia més a la vora de casa seva. Quan va arribar allà, els nens que la van veure van dir: "Anda, una bruixa!" I tots espantats van sortir corrents. I la pobra bruixa, que era bona, es va quedar molt i molt trista. I vet aquí un gos, vés aquí un gat, aquest conte s'ha acabat. Doncs ara, què podem fer? Jo tiraré els daus i sereu vosaltres els que us inventareu un conte amb el que surti. Anem a veure amb els personatges. Ui, ha sortit el llop. A veure, a veure. Oh, ha tornat a sortir al parc. I a veure quina paraula ens surt. La paraula volar. A veure quin conte us inventeu.